Bona nit a tothom. Doncs, en primer lloc, m'agradaria agrair a David Lladó que m'hagi oferit la possibilitat de fer aquesta xerrada aquí, amb aquesta sala que jo trobo que està molt bé, i el centre cívic, aquest centre cívic que no coneixia, que m'ha agradat molt l'activitat que porta, no? Després, en segon lloc, m'agradaria agrair al públic que heu vingut aquí, perquè heu de fer un esforç, una conferència de matemàtiques, diu, i què explicarà, i què veurem, la podré seguir, per tant, és agrair. Molt bé, i en tercer lloc, quan em van comentar de preparar la conferència, vaig dir, bueno, jo no sé a quin públic va dirigit, ara estic veient el públic que hi ha, i per tant hi haurà gent que fa temps que ha vist matemàtiques, gent que està estudiant matemàtiques, gent que potser ja és un professor jubilat, etc. I llavors jo he preparat una conferència de manera tenint en compte això, de manera que pugueu la seguir. Si hi ha alguna cosa que comento i un diu, això no sé què és, m'ho pregunteu sense cap mena de recança. I després també potser en algun punt hi ha alguna cosa que dius, bueno, ara aquesta persona està aquí demostrant aquesta cosa o comentant això, i jo ara no ho sé, desconnecteu, no passarà res, perquè la següent transparència la podreu seguir, no? Doncs, ara què passa aquí? Vale. Comencem. Bueno, abans, l'art de fer demostracions matemàtiques, la bellesa i la genialitat en aquesta disciplina, no? Doncs ja veurem ara. Aquest és el guió de la xerrada. La xerrada, doncs, primer faré unes consideracions generals sobre matemàtiques. Se sent bé, no? Sí. Consideracions generals sobre matemàtiques, dic que són una mica les matemàtiques. 5 demostracions d'enginy, els nombres primers, i l'últim capítol serà el tema de Pitàgores i conseqüències. Molt bé. Llavors, tothom sap, ha sentit, ha estudiat matemàtiques, sap el que són les matemàtiques, però aquí no entrarem a definir res, perquè cada matemàtic donaria una definició diferent i, per tant, no entrem a definir això. I llavors, el que sí que faré és citar 3 cites de matemàtiques, perquè el que diuen aquestes persones jo volia fer-ho palès en aquesta conferència, no? Alan Paulus és un divulgador de matemàtiques, una persona que ha escrit diversos llibres, un d'ells és l'home alfanumèric. L'home alfanumèric és un llibre que fa referència als errors que comet la gent que no té en compte els números i totes aquestes coses. Jo és un divulgador, potser algú de vosaltres ha llegit aquest llibre, almenys tal. Diu, les matemàtiques són una manera de pensar i tenen molt a veure amb la suprensió de tot el superfluo. És a dir, que a les matemàtiques intenta traure tot el que és fullaraca, es va al centre. I la capacitat d'expressar una idea de la manera més simple possible. Moltes vegades la gent pensa que les matemàtiques és una cosa com regressada, no. L'objectiu de les matemàtiques és intentar fer les coses el més simple possible i el més fàcil possible. Següent. El Harold Hardy va ser un matemàtic anglès, un matemàtic que potser algú de vosaltres, a part de conèixer-lo científicament, l'ha conegut perquè es va fer una pel·lícula, va ser el valedor del Ramanujan. Ramanujan és aquest matemàtic autodidacta indi que van fer una pel·lícula sobre la seva vida, i suposo que algú de vosaltres potser ha sentit parlar o l'ha vist. Doncs diu, un matemàtic, igual que un pintor o un poeta, és algú que crea formes. Però les formes matemàtiques perduren, però perduren més que les dels poetes i pintors. I per què? Perquè està fet d'idees. Una escultura, les obres de Xixena, dintre d'un temps se desapareixeran. Però les idees no. Continua. Paul Locker és un professor de matemàtics i mireu el que diu. Les matemàtiques són un art, però que només es diferencia d'altres arts com la música, la poesia, la pintura, etc., perquè la nostra cultura no el reconeix com a art. La nostra societat és generosa en considerar arquitectes, poetes, pintors, músics, cuiners i directors de programes de televisió com a artistes. Però per què no els matemàtics? Aquí no hi ha res més somiador hipotètic, res de tan radical, subversiu i psicodèric com les matemàtiques. La matemàtica és la més pura de les ciències, la més pura de les ciències, però és la menys compresa. Llavors jo centraré, és a dir, vull intentar fer palès aquestes coses que és un art i que hi ha un ingeni darrere les matemàtiques, centrar-me en les demostracions. Les demostracions veurem que per ocórrer aquesta demostració que he anunciat s'ha de tenir alguna idea enginyosa i per tant intentaré respondre a la breu. Llavors, com a mínim, la definició, mirant la diccionari de l'Institut de Ciències, què és una demostració? Una demostració
és la derivació d'un enunciat mitjançant aplicació d'unes determinades regles lògiques inferent, a partir d'altres enunciats que són premisses de la demostració. D'acord? I quines són les eines per fer demostracions? Doncs les podem resumir als punts següents. Conèixer les tècniques de conèixer tècniques, eines que fan servir el matemàtic, principi d'inducció, l'axioma d'elecció, és a dir, coses que ara no pots dir, tècniques que es tenen, no? Saber enunciats de resultats, teoremes que han fet altres matemàtics i que tenen alguna cosa a veure amb el que estàs pensant. Tenir demostracions, idees, resolució de problemes similars i que et poden donar una idea de que en la situació que tu estàs. I finalment, molta inventiva, enginy i molt de temps. Aquest general, el nostre objectiu és fer un recorregut d'enunciats, comentaris, demostracions que ens permetin visualitzar el que hem comentat sobre l'art. I alhora ens permeti respondre a aquestes preguntes que anunciaré. Llavors, quan ara posaré unes preguntes i veureu en cada punt de la xerrada si veieu que dono resposta a alguna de les preguntes. Existeixen demostracions genials o perfectes que són com obres d'art? Doncs la resposta, sí. Hi ha afirmacions relativament senzilles que ningú sap si és veritat o mentira? Doncs resposta, sí. Bueno, certes o falses, no? Tercera, què és una conjectura? Suposo que aquí hi haurà persones que saben el que és una conjectura, però altres no, per tant això no s'ha de respondre ni a sí ni a no, doncs si no comentaré alguna en el transcurs de la conferència. És convenient dir un mateix resultat si dius, si això ja ho saps que és veritat, per què necessites intentar buscar un altre raonament, una altra manera? Doncs sí, la resposta també sí. És convenient diferents demostracions d'un mateix enunciat. Hi ha teoremes que tenen moltes demostracions? Doncs potser n'hi ha 3, 4, 5 demostracions? Doncs sí, la resposta també sí. Existeixen teoremes dels quals la demostració sigui enormement llarga? Doncs també sí. I ara, l'última, l'interès d'un teorema, podem dir, caduque amb el temps, dius, bueno, un teorema que van demostrar una persona a 1700, ara té algun interès? Doncs caduca? Doncs no caduca. Les idees, el que hem dit abans, les idees són per sempre i no caduca. Per tant, no. Molt bé. Ara anem a presentar la primera punt, 5 demostracions d'enginy, no? Imagineu-vos que jo us dic, va, aneu a sumar, suposem que volem sumar 1, més 2, més 3, més 4, més 5, fins a 5.000. Llavors un diu, bueno, va, jo ho sé fer això, treu la calculadora, comença a posar 1, més 2, més 3, quan ja porta el 128 s'equivoca la tecla, i això, evidentment, doncs no és manera. Llavors, com fer-ho? Clar, hem de començar a sumar aquests números, imagineu, sense calculadora. Doncs primer, quanta estona estarem? Molta. Doncs primera idea que fa el matemàtic, diu, bueno, i per què 5.000? I si poso 5.000, què passarà? Doncs poso un número n. Llavors ja, pum. Proposició. Doncs, sigui un número natural qualsevol, doncs la suma d'aquests números 1, més 2, més 3, més 4, més 5, dona aquesta cosa. Això és, mireu aquí, si voleu sumar, aquí teniu, això són maons, no? Un maó, dos maons, tres maons, quatre maons, doncs si voleu sumar aquesta suma, dona aquell número. N, factor n més 1, partit per 2. A la gent que ha vingut tal, si algun dubte o cosa, ho pot preguntar, no? Els altres ja ho he comentat. I això com es demostra? Per tant, ja hem eliminat el 5.000, que el 5.000 era com per enganyar, i hem posat un n. Doncs fem això, mireu. Doncs, perdoneu. Agafo aquesta suma no sé quan és, doncs la poso així, mireu, 1 més 2 més 3 més 4 més 1 més 2 la poso així. I ara se m'ocorreix la idea de posar-la a l'inrevés. N, n menys 1, n menys 2, n menys 3, al revés. Ah, carai. Ara, si sumo aquest s més s, dona 2s. I ara, aquest més aquest, dona n més 1, però aquest més aquest també dona el mateix. I aquest més aquest, perquè aquí guanyi un i aquí perd un. I per tant, quan sumen dos surten tots iguals, a quants? N. Per tant, que n per n més 1, ja tenim la fórmula, ja està. Llavors, la suma que ens havien demanat era 12.500.502.500. Per tant, veureu que hauríem estat molta estona per calcular això, no? Molt bé. La suma de cubs consecutius. Doncs tenim això, veureu aquí,
perdoneu, aquí 9, pues això és 8, perdó, 8 més 1, aquí és 36, que és 1 al cub, 10 al quadrat, és dir, algú va veure això, diu, carai, bueno, aquí podeu fer el càlcul, i és aquest 225, diu, això ens fa intuir que alguna relació hi ha amagada aquí. Quina deu ser, claro, aquest número, aquest, sí, aquest sabem que és 1 al cub, més 2 al cub, més 3 al cub, més 4 al cub, més 5 al cub, més 6 al cub, per tant, aquí serà n al cub, però clar, aquest número qui és? Doncs hi ha una relació, doncs sí, aquesta. Per qualsevol número, és a dir, la suma d'n cubs, això d'aquí veu, la suma 1 al cub, 2 al cub, 3 al cub, 4 al cub, n al cub, sempre és el quadrat d'algú. Aquest tipus, no sé si algunes de vosaltres presenteu les proves cangur, a vegades posen la suma de 1 fins al 2017, no? Fosen 1 al 2017, i llavors, si saps que donen el quadrat, la solució és aquella al quadrat. Doncs, bueno. I això com es pot demostrar? Dius, i com se li ocorre? Ara, imagineu-vos com podem intentar demostrar-ho al cub, què farem? Quina idea pot haver-hi aquí? Doncs, bueno, doncs ja va haver-hi una persona, doncs, de nom una mica difícil de pronunciar, Abulberg Mohamed Al-Husam Harkavi, al voltant de l'any 1010, imagineu-vos, què va fer el següent? O sigui, va dibuixar... Ai, perdoneu. Va dibuixar un gran quadrat. En aquest quadrat què és? Va dibuixar aquí 1, això és una unitat. Aquí, d'aquí, aquí, 2. D'aquí, aquí, 3 unitats. D'aquí, aquí, 4 unitats. D'aquí, 5 unitats. D'aquí, 6 unitats. Aquí, 7 unitats i al final va fent tots n unitats. O sigui, vale? I aquí el mateix, això és un quadrat. En aquest quadrat, els costats A i B s'han dividit en més, ho poso aquí, 1 de n. Observem que l'àrea del quadrat gran quina és? O, doncs és aquest costat que ja sabem la suma, que és 1 més, o sigui, n per n més 1 partit per 2 elevat al quadrat, ja sabem la suma ens l'havíem fet abans, per tant l'àrea del gran quadrat és aquesta. Perfecte. I ara l'àrea, i aquesta àrea què és? Aquesta gran àrea és la suma d'aquestos escaires. Però quan suma cada escaire? Doncs mirem, a veure, això és un rectangle, i això és el mateix rectangle, per tant, l'àrea de cada GN vol dir aquest escaire. La descomposem en dos rectangles i un quadrat, que és aquest d'aquí. La longitud del costat gran del rectangle és, veu, és la suma des d'1 fins a l'anterior n menys 1. Com és ser la suma d'1 fins a qualsevol número, doncs ser la suma de fins a n menys 1, que és aquesta d'aquí. 1 més 2, la forma anterior, és n menys 1 més el següent partit per 2. Doncs aquí feu l'àrea de G sub n és dues vegades aquesta àrea, veu, dues vegades aquesta i a més aquesta, més n quadrat. Això simplifica, llavors, bueno, vull dir, això queda en el cub, menys n quadrat, pom! Doncs què queda? N al cub. Per tant, l'àrea de cada, és a dir, l'àrea de tot aquest escaire és n al cub. L'àrea d'aquest seria 7 al cub, aquest 6 al cub, per tant, la suma de 1 al cub més 2 al cub més tant és l'àrea del gran quadrat. Doncs mireu quin enginy és això. Qui se li pot ocórrer aquesta cosa? No? És a dir, doncs mireu aquesta persona, i veieu, és una prova de 1010, i crec que jo és la més curta, ai, això sí que és dolent, a veure, vale, perdoneu, ara, és la més curta que jo conec, per tant és vigent, i ja té més de 1000 anys, com qui diu, no? Més de 1007. Continuem. Els elements d'Euclides. Els elements d'Euclides, aquí ho diu, ja és una obra, bueno, Euclides va escriure aquest llibre, però va ser, vull dir, amb ajuda de tota la matemàtica grega, és el tractat matemàtic que costa 13 llibres, i és el llibre que després de la Bíblia s'ha fet més edicions. Edicions vol dir, no edicions allò, primera edició, sinó més de, vull dir, amb diferents idiomes, etc. Més de 1000 edicions, veu, aquí ho posa, 1000 edicions, i durant segles ha estat l'obra de referència de la geometria. I el seu contingut és vigent, és el que hem dit ara, cosa que, per exemple, en informàtica no passa. Si vosaltres busqueu un programa de base 2, com funciona, ja no serveix de res allò, no? Doncs aquí es diu... Llavors, què és això? Això és el paper d'oxirrin, és aquells papers que es van trobar. Fixeu-vos com es va trobar, perquè els elements d'Euclides s'han perdut, el que passa que amb còpies de còpies se poden anar recuperant, i, per exemple, aquestes són els elements data final del segle VIII i principis. I això és una edició en llatí d'elements d'Euclides, no? Molt bé, continuem. L'altre, hem vist dos, ja hem vist dos de demostració, aquesta d'aquí. Ara veieu, la suma dels angles internes d'un triangle sempre és 180 graus. Diu, home, això ho sabem, sí, però abans diu, intentem raonar. Imagineu què vull dir, bueno, què vaig a fer? Agafo
aquell, per transportar angles, poso aquí l'angle, marco, vinc cap allà, marco, i bueno, això no funcionarà perquè la precisió dels errors, per tant, dius, i bueno, i com es pot demostrar? Clar, doncs, pum! Molt senzill, perquè feu una línia paral·lela, veu aquesta línia és paral·lela en aquesta. Aquest angle és el mateix que ell mateix perquè està aquí. Aquest angle i aquest, fixeu-vos que ja es veu que són iguals, però això raona que angles oposats tallats entre dues paral·leles són iguals. I aquest és igual que aquest, però fixeu, això és, encaixa i 180 graus és la meitat d'una circunferència. Per tant, perfecte. Molt bé. Un altre, el teorema de Tales. El Tales, la gent que ha estudiat, se recorda que havia el Tales que era de les paral·leles, aquí no, hi ha un teorema de Tales més senzill i que quan el veus dius, anem a demostrar-lo. I llavors costa que ocorre la idea, no? Llavors, perquè fixeu, què diu el teorema aquest de Tales? Aquest teorema de Tales diu, agafeu una circunferència, si més circunferència. Llavors agafeu un punt, aquest punt i aquest punt i un altre aquí. Doncs aquest triangle sempre és rectangle. Això va molt bé per dibuixar triangles rectangles, perquè si jo intento aquí dibuixar un triangle rectangle, ara mateix, així, doncs no em sortirà bé. Surt malament, no? Llavors, doncs, per això moltes vegades quan veieu la gent que dibuixos, veieu que el triangle rectangle està posat en aquesta posició, és perquè dibuixes una circunferència, agafes un punt i un punt i l'altre, no? Doncs, molt bé, ara, i com es demostra això? Clar, si ho penseu, bueno, doncs diu, bueno, mireu si és senzill. Doncs agafem, a veure, se ens ocorreix agafar el punt mig, ah, que bé, doncs agafem el punt mig aquest, que és el centre de la circunferència, i tiro aquesta línia. Doncs què passa aquí? Agafem el punt mig, que coincideix, vale. Llavors, aquest triangle d'aquí, A, M, B, aquest triangle es diu isòsceles. Isòsceles és un triangle que té dos costats iguals. Per què són iguals? Perquè això és el radi i això és el radi. Com aquest costat és igual que aquest, aquest angle és igual que aquest. Perfecte. Ara, el mateix, aquest és un radi, aquest és un radi, doncs aquest costat és igual que aquest. Aquest angle és igual que aquest. Doncs què surt? Que aquest més aquest, o sigui, aquest, dos vegades alfa més dues vegades beta són 180. Per què? Perquè és el que he dit abans, la suma de los angles d'un triangle són 180. Doncs al sumar, dona 90. Perfecte. Ah, un octògono quasi regular. Molt bé. Doncs aquí teniu. Aquest és un octògon, veu, quasi regular. Li he posat aquest nom, regular voldria dir, un octògon és un polígon dintre d'una circunferència que tots els vuit costats són iguals. Els vuit costats iguals. Aquí no. Aquí fem aquesta cosa, diem, això li dic 3, és a dir, això és 3 unitats, això 2 unitats, i aquí 1, 2, 3, 4, que són 2, 4, o sigui, 4 costats de longitud 2 i 4 costats de longitud 3. Doncs vosaltres podeu intentar calcular quina és l'àrea d'aquesta figura. Clar, aquí tenim una sèrie de problemes, és a dir, bueno, i el radi quin és? Ai, no ho sé, solament m'han dit que això és 2, i cada un encaixa i dir, això com ho busco, aquesta àrea? Bueno, doncs, solució d'enginy. Mireu, doncs agafo aquest d'aquí i si m'ocorreix, i ara comentaré una cosa, aquí, aquest triangle, ara anem a veure, el poso aquí, veu? Pim, pim, aquest és aquest. Aquest d'aquí el poso aquí, aquest d'aquí el poso aquí, aquest d'aquí el poso aquí. I és el 3-2. Ara atenció, ho comento ja, hi ha un, que després el veurem més detall, trobar Pitàgores, per la gent que, no, que si potser no se'n recorda, sap, quan teniu, ara dibuixo un triangle rectangle així, això rep el nom, A és la hipotenusa, el costat més llarg d'un triangle. Això són 90 graus, això és B i C. Doncs el teorema de Pitàgores diu que si A és la longitud mesurada, i això diu A quadrat és igual a B quadrat més T quadrat. És a dir, aquesta longitud al quadrat més aquest, és igual a aquesta longitud al quadrat més aquesta longitud al quadrat. Aquest és el teorema de Pitàgores, d'acord? En cas particular, mireu, ara aquí surt, si jo agafo real de 2 això, real de 2, quan és aquest, el quadrat és 2, el quadrat aquest és 2, la suma de 2 més 2 és 4, per tant això ha de ser 2. Vale? Doncs molt bé, una vegada sé això, vinc aquí i dic, mireu, perfecte, doncs com aquest era 2, aquí poso el quadrat de 2, el quadrat de 2. Això és un rectangle, per tant encaixa perfectament, aquest és 2, encaixa perfectament, aquest és 2, encaixa perfectament, tot encaixa perfectament, queda una figura simètrica. Doncs quina és l'àrea? L'àrea és l'àrea del gran quadrat,
l'àrea del guant quadrat és 3 vegades més 2 arrelors al quadrat, i ara li resto els 4 vèrtexs aquests, 4 triangles petitets. I aquests 4 triangles petitets quan valen 4 vegades la meitat de ral quadrat 2, perquè és base per altura, i per tant surt elevar al quadrat és igual, si algú ara eleva al quadrat una ral quadrat no se va, és igual. El cas és que una vegada saps fer això matemàticament te dona aquest número. Efectivament, aquest número veu que és una mica estranyot. És 13 més 12 ral quadrat 2. Doncs és lògic que si volem fer-ho d'una altra manera ens costi algo. No surt 3 l'àrea, ni 8, ni res, surt aquest número. Per tant, algo deu costar. Molt bé, el segon capítol, bueno, ja, jo aniré ja, veurem si alguna cosa m'assaltaré, però bueno, a veure. Doncs, he citat els elements d'Euclides, i els elements d'Euclides, doncs aquesta és una de les demostracions que hi ha. I és, què és un número primer? Els números primers són un número diferent d'1, un número natural, i després que els únics divisors que té són l'1 i ell mateix, els números primers, d'acord? I són importants perquè en certa manera són com els àtoms, és a dir, a la física, doncs, un objecte està constituït per molècules, doncs els números naturals estan constituïts per números primers, no? Llavors, la primera cosa, que hi ha infinits números primers. Això, per la gent que està fora les matemàtiques, diu una cosa que sigui infinita, és molt difícil de pensar què vol dir infinits números. Una cosa infinita, penseu que infinita vol dir començo a comptar, passen 2 anys, no està, passen 50 anys, no ha acabat, 100 anys, no ha acabat, 1.000 anys, no ha acabat, és dir, és infinit, no? Doncs els números primers és un dels primers conjunts que hi ha infinits. I com es raona això? Mireu, doncs és relativament fàcil, llavors a veure si podeu més o menys seguir. Ja he comentat abans que si algú diu, ai, aquest detall no el veig, doncs pues, no es preocupi que abans podrà seguir el següent, no? Doncs se li ocorre el següent. Diem, suposem que és mentira, no, jo tinc número finit de primers, però quants? No ho sé, pot ser 300 milions de números primers, però un número finit. Doncs els multiplico tots. Bum, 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 bum. I li sumo 1. Al sumar-li 1, aquest número és més gran que tots ells. Per tant, aquest número que hi ha més gran ja no és primer. Ojo, ja no és primer. Doncs què vol dir? Si no és primer, doncs hi ha algun número que divideix. Un número que divideix vol dir que... divideix, bueno, no sé si comentar, és... Si divideix, vol dir... I posar aquesta relació. A divideix a B si hi ha un número M que multiplicat per A dona B. Ai, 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 que no es pari això, això fa por, això sempre fa molta por. Espera. Vale, ara, i tarda a reaccionar. Vale, molt bé. Doncs, llavors, aquest número no és primer, per tant, llavors es diu que té un divisor D i aquest divisor té un divisor primer. Clar, l'M té un divisor, vale. Però abans fixeu-vos, aquest divisor que no sé què és, doncs li agafa un factor primer. És a dir, tot número té un primer factor, vale? Doncs, llavors diu, aquest factor serà un d'aquestos. O, claro, serà un d'aquestos perquè eren tots, els he posat tots. Doncs aquest divideix a M. Evidentment, perquè divideix a M? Perquè és el que acabo de dir, és el factor que divideix a M. Però, a més, claro, el primer aquest divideix el protector tots ells. O, claro, que el divideix perquè... per multiplicar aquest per tots els altres dona ell, per tant divideix. Si un número divideix a un altre i aquest divideix a un altre, divideix a la seva diferència, però la seva diferència quina és? Aquest menys aquest dona 1. Llavors un número primer no pot dividir a 1, d'acord? Molt bé, doncs veieu una demostració senzilla i és Fermat. Doncs aquí surt, és un retrato de Fermat, és un matemàtic que, bueno, haureu sentit parlar del teorema de Fermat, l'últim teorema de Fermat, el teorema petit de Fermat, un personatge de Ciutat Natal, francès, doncs té un cert prestigi reconegut que a altres jocs no passa això, no? Ah, nombres de Fermat, molt bé, anem a veure. F1, 5. F2, 17. F3, 257. F4, aquest. F5 ja s'ha complicat, 4 milions i pico, però F6, monstruós, número monstruós, d'acord? Llavors Golbat va fer una demostració de que hi ha infinits números primers utilitzant aquests números. Anem a veure, no sé si, potser, no, vull dir, menys que veieu una mica la idea, potser no sé si s'hauria fet més detall, però ja veureu.
anem a veure, mireu, si un cas, hi ha aquesta propietat, descobrir aquesta propietat és el producte d'un número fermat d'aquest, pel següent, doncs mireu quina cosa curiosa, dona el següent número fermat menys 2. Com se t'ocorreix això? Si solament aquests 6 números ja vols treballar amb ells i ja estàs perdut, no? Bueno, doncs això, per aquestes noies que fan batxillerat, doncs ho podeu, veureu que és, agafo aquest número, que és aquest, el que em diuen, el F0, F1. Llavors tinc aquesta petita relació, que recordeu que això és el que es diu al batxillerat, igualtat notable. X al quadrat menys Y al quadrat és el producte de X més Y per X menys Y. Això és el que es diu suma per diferència, diferència quadrats. D'acord? Doncs mireu quina cosa més màgica faci. Agafo aquest número que no sé qui és i se m'ocorreix multiplicar-lo per la diferència. Doncs aquest blau i aquest blau s'ajunten per aquesta fórmula i dona el quadrat aquí menys 1. És a dir, ja has perdut aquest. Però és que ara queda, no va entrar al detall que surt això, però vos ho penseu, que és correcte, doncs això del batxó, aquest agafa el següent, se'l menja i queda aquest. Doncs aquest agafa el següent, se'l menja i queda el següent. I llavors van menjant-se, cada un es menja el següent i al final què queda? Doncs tots anem menys 1, això. I per tant, doncs queda que A, doncs és Fn menys 2, perquè aquest és, recordeu que el número fermat era aquest més 1. Per tant, amb menys 2, per tant tenim això. Vale. Doncs ara l'altra propietat, els números aquests, resulta que aquests números són molt raros, però són el que es diu primers entre ells. Primers entre ells vol dir que no hi ha cap número primer que divideixi a un i a l'altre alhora. No n'hi ha cap. No n'hi ha cap que divideixi els dos alhora. D'acord? I això relativament és molt senzill, perquè mireu. Quan agafo més petit, el número de Fermat anterior és més petit que el següent. Evidentment teniu això. I si agafem un divisor que sigui dels dos alhora, doncs fixeu, D divideix a Fn, perquè ho acabo de dir, però a més, com D divideix per la fórmula anterior aquell producte, divideix a F menys 2. Per tant, automàticament, com D divideix a la Fn i D divideix a Fn menys 2, doncs D divideix a la diferència que és 2. Doncs aquest divisor comú hauria de dividir a 2, en segon podria ser l'1 o podria ser el 2, però el 2 no pot ser perquè els números de Fermat són parells, perquè és un número més 1. Per tant, doncs ja està. Perquè ara agafem l'F1 i poso un divisor, el que vulguis. L'F2, un divisor, el que vulguis. L'F3, un divisor, el que vulguis. L'F4, un divisor, el que vulguis. L'Fn, un divisor. Tots aquests divisors són diferents. Doncs ja tenim, com hi ha infinits números de Fermat, doncs hi ha infinits divisors. Tots són diferents. Aquí tenim, doncs, els grans matemàtics, l'Euler dels més grans matemàtics, l'Euler, 1700, aquí és un quadre, un retrat pintat per Handelmann, i Gauss. Gauss es considera que és el príncipe de les matemàtiques, i del Gauss és un dels matemàtics més importants, i té molta vinculació amb la teoria de nombres, no? I un pregunta, bueno, i aquests nombres de Fermat, per què a algú se li va ocórrer aquesta cosa tan rara? Doncs resulta que aquest resultat sorprenent, fixeu-vos, Gauss. Vosaltres sabeu construir un triangle equilàter i un quadrat. I la pregunta és, quins polígons regulars de la circumferència podeu construir? Quins es poden construir en regla i compàs? Bueno, doncs Gauss va saber demostrar, va saber dir això. Un polígon d'n costats regular es pot construir en regla i compàs, solament aquestes eines, si és de la forma, si el número de costats és 2 elevat a k, això no importa, i aquests són primers, perdó, són números primers, però de Fermat, números de Fermat primers, i tots diferents. Això és espectacular. És a dir, solament són aquests, ni un més ni un menys, aquests. Per exemple, si agafeu aquí k igual a 0 i p igual a 3, teniu 3. Un triangle equilàter sabeu construir-lo. Un pentàgon ja costa una mica més, es poden construir. I Gauss va ser el primer, el següent que tocava és de 17 costats. Un polígon de 17 costats en regla i compàs. Pregunta, però és clar, si aquí hi ha números primers, la gent es va preguntar, pregunta, tots els nombres de Fermat són primers? Tots? Doncs Fermat va dir, se va arriscar, i va dir que sí, que tots són primers. Els números aquells que he posat allà, tan grossos, són primers. Es va arriscar, va conjecturar. Però Euler li va dir, Nep, no, t'has equivocat. L'F5 no és primer. Abans, aquí poso, presentem una demostració, aquesta me la salto,
perquè notem que en aquesta demostració no pot ser la primera demostració i fa veure la importància de tenir una demostració prèvia. Jo que he dit, és interessant tenir una demostració adicional? Sí. Doncs mireu, no mireu, resulta que l'F5, aquell número que he escrit abans, és un número compost, ja que F5 és igual a 641 per 6 milions i pico. Clar, el Fermat va començar a dividir per 2, per 3, per 4 i no va arribar aquí, es va cansar i va dir, bueno, doncs és primer. Però fixeu-vos, aquesta demostració no pot ser, aquesta que hi ha aquí, no la, és molt senzilla, però no la van anar a entrar, si algú la vol ja li puc donar, doncs aquesta, tens l'avantatge de si algú sap que 641 és un factor, ja ho demostres. Però clar, qui sap que 641 és un factor? Per tant, importància. Curiositats, aquí tenim una sèrie de curiositats, és conjectura. Però què és una conjectura? Aquella pregunta diem, una conjectura és una afirmació que algun matemàtic s'atreveix a dir, o ha estat pensant, no veu clar si és veritat o no, i llavors s'atreveix a dir que allò és veritat, però no ho sabem, ningú ho sap demostrar en concret. Conjectura. L'F0, F1, F2, F3, F4 són els únics primers. O sigui que Fermat es va equivocar, a partir del 5 i el 6 tots són composats. Tot això, doncs hi ha molts matemàtics que estan mirats, si és veritat, i bueno, no hi ha demostració, això no se sap. Coses curioses, clar, com això els números primers estan relacionats amb construcció de polígons regulars, doncs hi ha una persona, aquesta, Richelieu, matemàtic alemany, que va dir la manera de construir un polígon de 257 costats, un polígon regular, doncs ja podeu imaginar, un polígon regular, 257 costats. Per la gent que sap una mica matemàtics, això vol dir que s'ha de buscar una funció, però si es hauríem d'escriure ras quadrades, que ens ocuparia més de 500 pàgines. Però tranquils, que ara ve més sèrio. Aquest home, Johann Hermes, aquest va ser un professor de matemàtiques que va passar 10 anys de la seva vida per construir un polígon regular de 65.537, que és el número següent de Fermat. El seu manuscrit aquest està a la Universitat de Göttingen, és un manuscrit de 200 pàgines escrit en lletra petitíssima i està allà, i el tenen guardat com si fos una relíquia. Tenen allà la Universitat de Göttingen i aquest professor, el John Stewart, que és un divulgador de matemàtica, ho va estar mirant, aquesta carpeta de Romanov de Koffer, va estar mirant i no va veure clar que fos veritat que està allà la demostració, però bueno, allà està. I va, els... Sí. Aquest senyor va demostrar que es podia fer un polígon regular de 65.000, No, perquè Gauss ja havia demostrat que es podia fer. O sigui, el teorema de Gauss és tan potent... Empíricament ho va demostrar ell. Bueno, però el que passa... El que va fer és demostrar que... Bueno, va intentar... Sí. Poquet a poquet, amb 10 anys... Sí. Però clar, matemàticament, com ja el Gauss ho va resoldre, quins sons poden construir, i clar, això ja és el tope, perquè el següent número Fermat ja és tan gran que ja no hi ha... Mètodes, no hi ha res per dibuixar un polígono que tingui tants milions de costats. Per tant, això és el tope, ja no es pot fer. Però Gauss va demostrar, teòricament, quin es poden construir. Per tant, ja ho sabia que això es podia fer, no? Aquí. I quin queda dintre d'aquesta colla? L'heptàgon regular. L'heptàgon regular, doncs, no es pot construir res com pas perquè no és d'aquella forma. Llavors, si vosaltres poseu heptàgon regular per internet, trobareu molts vídeos en què posarà construcció de l'heptàgon regular. Perfecte. Però almenys hauríem de dir que la construcció no és exacta. Exacta vol dir, si jo començo a fer aproximadament jo també, aquí us podria fer un heptàgon regular. Aquí us podria fer un heptàgon regular, una mica de sort. Mira, m'ha sortit un heptàgon, però no és regular. Per tant, amb mètodes aproximats, però clar, el que hauríem de dir és que no és exacte, no es pot construir. Però un pot preguntar, i llavors un heptàgon regular, com el faràs? I diu, i per què regla compàs? Però quins instruments hi ha per fer? Si diu un ordinador, però un ordinador té programades unes funcions, ha de fer alguna cosa. I llavors el que els matemàtics volem és que sigui exacte, que sigui un heptàgon regular, és a dir, que els costats siguin iguals, no aproximadament, independent. Això, la gent que si treballa en ordinadors veu que si feu vosaltres una figura i després la comenceu a augmentar amb l'ordinador, si l'heu fet malament, hi ha un moment que, bomba, ja està, ja veus que les ratlles no es creuen. És a dir, feu una, allò està malament, la figura està malament, doncs l'aneu augmentant. Doncs un matemàtic vol dir, intenteu augmentar això fins a l'infinit i sempre serà correcte. D'acord? No és exacte. Ah, molt bé, aquí, aquesta cosa. Perdona, digues. Sí. Planta el siguiente punto. Sí. Me va siguiendo, no? Sí. Más o menos, vale, más, perdona. Más después, sí. Vale, sí. D'acuerdo, pregunta. Y quizá la pregunta está relacionada con la que estoy, con la circunstancia que a lo mejor estoy algo perdido. Vale. Se me escapa un poco
Dime. En todo el planteamiento va repitiendo que hay una equivalencia entre planteamiento y que eso se puede construir con regla y compás, ¿no? Sí. Esto por los ya. Se trata un poco de demostrar también eso, que se puede construir con regla. Pero es que esto es el teorema de Gauss. Gauss ya lo demostró. O sea, él hizo unos razonamientos. No. Bueno, pero es que esto, claro, esto ya es matemática. No, la idea que. Sí, pero es que el problema es que con regla y compás solo puedes construir números naturales, números fraccionarios y números que sean raíces cuadradas. Si yo, por ejemplo, yo te pido, calcúlame el número raíz cúbica de 2. ¿Ves? Aquí te he dibujado, mira, si yo hago el teorema de Pitágoras, si yo te hago un rectángulo perfecto y aquí te pongo un 1 y aquí te pongo un 1, aquí te queda un raíz cuadrada de 2. Y esto es perfecto. Pero si me dices ahora raíz cúbica de 2, no lo puedo hacer. Esa relación geométrica. Claro, y entonces esto lo supo, sí. Se filtra a través de los números. Exactamente, se filtra a través de los números. ¿Hay alguna equivalencia algebraica? Porque las rectas circunferencias se cortan en números de este estilo, si no los puedes construir. ¿Vale? Vale. Bueno, aquí tenemos, vamos a ver, ¿esto qué es? Bueno, la idea es, si cogéis una barra de pan, ¿no? Bueno, una barra de pan, no, cojamos esta varilla, y yo hago el número, la mitad, 1, más la cuarta parte, más la octava parte, más la sexta parte, ¿qué va pasando? Que si las juntase todas, me saldría unidad, en este caso, como, ¡ay! Que esto me pone nervioso, espera, ¡ay! A ver, ahora ya se ha despertado, pero aquí, ahora se ha despertado, vale, perdonad. Entonces, aquí, fijaros, esta suma sale 2, la idea, yo aquí sumo, aquí esto es sumar 1 más 2 más 4, tal, ¿esto qué quiere decir? Lo ponéis, vais calculando exactamente y como más suméis, más suméis, más cerca de 2 está. Entonces ahora pregunto, vamos a ver, si yo cojo este número 1, parecido, un medio, aquí igual, pero este en vez de un cuarto cojo un tercio, este un cuarto, un quinto, un sexto, parece que son iguales. Entonces, ahora dices, bueno, esto es la serie llamada serie armónica. Si empezáis a sumar esto, por ejemplo, si hacéis n igual a 10.000, lo ponéis en el Excel y sale 9 y pico. Si 100.000, tal. Pero, ¿y qué pasa si cojo? Entonces, ¿esto qué pasa? ¿Que acaba en un sitio? Aquí pongo 12,1, puse interrogantes, no respuesta. Pues no. Resulta que si sumo los números 1, un medio, un tercio, un cuarto, un quinto, un sexto, un partido por n y todas las sumas, sale infinito. Y a veces se ve en algún de estos chistes o de entendimientos matemáticos que pone, cojo un escalón de unidad un medio, un escalón de unidad un tercio, un escalón de unidad un cuarto, un escalón de unidad un quinto, etcétera, ¿a dónde llegaré? Pues llegas a donde quieras, teóricamente. Y entonces, y claro, ¿y esto quién lo demostró? Pues mira, Nicolò Maresma, un matemático ya de esta época, fue el primero en dar una demostración. Entonces, para que veáis un poco la idea, radiante es fácil, es decir, yo voy a hacer esta suma, yo no sé cuánto es, pero fijaros la idea, es decir, yo cojo esta suma y cojo un medio, lo dejo igual, aquí hay un tercio, hombre, este un tercio más un cuarto no lo sé sumar, bueno, pues voy a hacer lo siguiente, cambio un tercio por un número un poquitín más pequeño, que es un cuarto, y este lo dejo igual, este un quinto, hoy no sé qué hacer con esto, pues voy a poner un partido por 8, este uno partido por 8, este uno partido por 8, otro partido por 8, es verdad que esta suma, la que estoy buscando es mucho mayor que la que tengo. Pues que resulta que cada paréntesis lo voy cambiando por un número. Entonces, ¿qué pasa? Que este sale un medio, este me sale un medio, un medio, un medio. Por tanto, como más grande es la suma, está sumando un medio, un medio, un medio. ¿Y por qué crece tan lentamente? Porque va sumando de un medio, un medio. Y por tanto, la suma, es decir, la escalera esta llegaría al cielo. Que es lo que a veces en algún chiste sale. Muy bien. Ahora aquí, los números primos y la serie. Aquí, fijaros, Euler, que es el gran matemático, supo encontrar esta demostración, o sea, supo 1 más un medio más un tercio más un quinto más un sexto más los números primos. Esto es una serie, claro. ¿Hay muchos números primos o pocos números primos? Pues esto dice que hay muchos, porque sumándolos, esta suma te sale infinito. ¿Vale? Ahora, por ejemplo, aquí tenemos, ¿qué son? Decimos que dos números primos son besones, o sea, son gemelos. Si primo, uno es 1 y dos unidades de solo pueden ser el 3 y el 5, por ejemplo, si un número es primo, el siguiente es par. Por tanto, no sea primo. Por tanto, los números primos besón son lo más cercano posible. Y hay el 2, el 3, el 5, el 7, el 11, el 13, estos. Estos números monstruosos, esto es más enorme, más que todos los átomos de todo el universo, quizás este número, son los números primos
bessons, que los últimos que se han encontrado, los últimos, los más grandes que se conocen, en septiembre de 2016. Entonces la pregunta natural, bueno, los primos de primos bessons, ¿n'hi ha molts, pocs o molt? Pues no se sabe. No se sabe si hi ha... La sorpresa es que no se sabe. Y entonces la conjetura que hay es, existen números, infinitos números primos, existen números bessons, ¿no? Entonces, claro, hay matemáticos que estoy intentando estudiar. Y, por ejemplo, un matemático noruego, en el año que la Segunda Guerra Mundial, ¿no? 19, o la primera acababa, empezaba la primera. Va a demostrar resultado sorprendente. Fijaros si es sorprendente, porque los números primos no sé si hay infinitos, no sé cuántos hay, ni los conozco. Pero resulta que si hago este, más este, más este, más este, y los sumo todos, pues esto sale un número finito. Pero, claro, si este hombre hubiera visto que esto es infinito, ya habríamos acabado. Porque la suma de esto, más esto, necesitas, vas sumando, y has acabado. Pero no, sale un número finito. Y este número raro es la constante de Brun. Muy bien. Teorema de Pitágoras. Sí, creo que va bien la cosa. Es lo que he comentado antes, ¿vale? El teorema de Pitágoras, a cambio, es el último capítulo este que os he comentado, los pasos, ¿no? El teorema de Pitágoras. Pues, ¿qué dice? Pitágoras se conoce poco, como todos los matemáticos griegos, pues se conoce, y él tampoco, quizá este teorema no fue el que lo descubrió. Ha quedado un nombre, pero no, quizá no fue el que lo va a descubrir. Ya no sé si estoy hablando en castellano o en catalán. Es que me he despistado, perdonad. Vale. Es que te he mirado a ti y va a néixer. Pitágoras se sap ben poc, va ser filòsof, llavors el tema de Pitágoras ja veureu en uns dibuixos que presento, doncs veureu que és antic, el que passa que ell ho va sistematitzar i l'escola pitagòrica, etc. No? Doncs què diu? Quan teniu un triangle rectangle, ja em diu el que és un triangle rectangle, resulta la longitud aquesta és igual, el primer quadrat és igual a aquesta més aquesta. Vale? Als elements d'Euclides hi trobem dues demostracions. Per exemple, podeu pensar en el cas de que siguin naturals, mira, curiós, 3 al quadrat més 4 al quadrat és 5. Que aquest és el que feien els egipcis per construir, per traçar perpendiculars. Si vosaltres a la construcció, com es tracen angles rectes a la construcció? Com voleu fer aquí, aquesta paret, no? Tiro per aquesta paret, com fas un angle recte? Doncs ells feien, agafaven una corda de 3, 4 i 5, la tensaven i quedava un triangle rectangle perfecte. Aquests números, no? Molt bé, però ara pensem, i com es pot demostrar això? Clar, si un no ha vist mai, dius, bueno, ah, quadrat, tal. Doncs la idea que hi ha un té genial, és dir, bueno, doncs mireu, aquest A quadrat, doncs se li ocorreix, perdoneu, aquí, a on se li ocorreix, dir, bueno, idea genial, és, per calcular això, vaig a construir un quadrat, aquest és un quadrat sobre la hipotenusa A, un altre quadrat sobre el catet B, i un altre, veieu que he posat el triangle panxa cap avall, que és la manera fàcil de dibuixar-lo, no? Doncs aquest triangle, aquí. Llavors, una vegada això, què està dient? Doncs fixeu, està dient que l'àrea d'aquest gran gros, d'aquest gran quadrat, és la suma d'aquesta més aquesta. Oh, d'una cosa numèrica, així com difícil d'entendre què és, hem passat a una cosa geomètrica. Bueno, doncs ara mireu la demostració que va fer Pitàgoras, tan bonica, a veure si la podeu seguir, jo crec que es pot seguir, perquè mireu, perquè ara, si us pones aquest dibuix, la primera vegada dius, i com vaig a demostrar que aquest quadrat més aquest dona aquesta àrea? Com pot ser això? Doncs mireu, tireu això, tireu aquesta línia. Tic, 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 tic. I ara agafeu aquest triangle, veus aquest triangle d'aquí, aquest triangle, aquest triangle, aquest triangle. Quina àrea té aquest triangle? Oh, aquest triangle és la base per l'altura. Per tant, l'àrea d'aquest triangle estiradet és la mateixa que la meitat de l'àrea d'aquest rectangle petitet. Però ara agafeu aquest triangle i el gireu 90 graus. Si aquest punt passa aquí, aquest triangle és igual que aquest girat. Per tant, l'àrea és la mateixa. Però quina és l'àrea d'aquest triangle estiradet? Doncs fixeu-vos, és base per altura és aquesta, la base és C. També l'àrea d'aquest gran triangle és exactament la meitat d'aquest quadrat petitet. Per tant, què resulta? Que l'àrea d'això és igual a aquesta. És a dir, l'àrea de color aquí, de color groc, i aquesta és la de color groc, doncs és la mateixa, i aquest, per analogia, aquesta és la mateixa. Per tant, fixeu-vos quina demostració més. Aquesta també és molt maca, aquesta. Ja veureu quina ocurrència, és a dir, mireu, no mireu les fórmules aquí. Ja veureu, mireu. És una demostració del Xuanxin de 250 abans de Crist.
imagineu-vos, no? Doncs el nom no és que fos un matemàtic, és un tractat que s'ha trobat i s'ha posat aquest nom i surt aquesta, no? I és una col·lecció de problemes resolts. Doncs fixeu-vos, vosaltres ara feu, mireu, a veure si es pot entendre aquesta emoció. Feu aquest gran quadrat. Molt bé. Aquí, on està el triangle que estic dibuixant? És aquest, per exemple. Si ara dibuixo aquest, fixeu-vos, que aquest angle és 90 graus. Aquest més aquest també són 90, perquè al final surt 180. Doncs aquest és igual que aquest. Per tant, aquest més aquest queda un angle lliure de 90. Per tant, aquí queda un quadradet, és a dir, aquesta figura és correcta i és un rectangle, i és un quadrat. Ara fixeu-vos. Doncs ara agafo aquestes peces, imagineu que és el tangram, agafo aquesta peça i la col·loco aquí. Agafo aquesta peça, bueno, i la col·loco aquí. Agafo aquesta peça i la col·loco aquí, i agafo aquesta peça i la col·loco aquí. Què ha passat? Doncs que l'àrea del gran quadrat, que és la mateixa, és els quatre triangles menys això. I aquí l'àrea del gran quadrat, que és la mateixa, és els quatre triangles, és a dir, això, aquests triangles fora. Per tant, aquest costat més aquest costat dona aquest. Perquè a l'àrea gran de tot el gran quadrat, li resto els quatre triangles, és a dir, aquestes peces les llanço, agafo aquestes peces les llanço, agafo aquestes peces les llanço, per tant, com he partit del mateix tangram, aquesta àrea és igual a la suma dels dos. Però això ho va fer a través de geometria. Sí. No ho va fer... No, però mira, aquí hi ha... Sí, aquí hi ha números. Però després, per primer... Sí, però pensa també que els números en aquests tractats, els números són, a vegades, aquests tractats no tenen el zero, no tenen la notació exponencial. És molt difícil llegir tractats antics pels números. Sí, però bueno, aquí hi ha aquesta... Ai, una altra vegada, això. Perdoneu? Paciència, sí. No sé què hauria de fer, perdoneu, així, no sé què hauria de fer. Aquí també està el raonament, és a dir, aquesta cosa que fan amb una mica d'elevar el quadrat i d'això surt les fórmules, no? Molt bé, continuem. Ara, una altra, aquesta demostració és, aquesta la fem al revés, en compte de, bueno, vull dir, aquí agafem, aquí com poso el triangle, mira, el triangle és aquesta, l'hipotenusa i aquest. Doncs ara faig, enganxo aquesta peça, la poso aquí, enganxo aquesta peça, la poso aquí, queda 4. Llavors queda el quadrat petitet a dintre. Doncs què dic? Ara calculo l'àrea. L'àrea del gran quadrat, quan és l'àrea del gran quadrat? A quadrat, perfecte. Quan és l'àrea d'aquests triangulets, quatre triangulets? Mireu, és 4 vegades B per C, perfecte. I quan és l'àrea del petitet? B menys C. Doncs ara, vosaltres sí que no teniu cap problema, si agafeu B menys C elevat al quadrat, que és B menys C, per B menys C, doncs surt B quadrat, més C quadrat i surt B quadrat, queda clavat. Aquesta bascara està molt bé, és molt... molt descriptiva. Però fixeu-vos que això és una gran inventiva. Aquesta és una gran inventiva. Aquí tenim, veu, que mostra, això és en el cas de 3, 4 i 5, que jo es coneixia que feien un triangle. I per tant, doncs aquí està una demostració, bueno, aquí s'ha de calcular, seria com la que he fet abans, veus, aquí hi ha un triangle, com és 3, 4, al final el quadrat petitet queda aquest quadrat que queda ben col·locadet. L'han col·locat ben col·locadet i queda un. Doncs aquí si comenceu a comptar els quadres que hi ha, el que he fet abans, posa sobre la demostració i d'aquest original xinès. I veu, això està en original xinès. I dic que el teorema de Pitàgores ja es coneixia en l'àmbit tal, no? I per tant, però bueno, s'ha formulat. Ah, aquesta també és molt bonica. Però bueno, no traiem. Aquest, l'Ernest Dundeyer, és Dundeyer. Aquest va ser, és un, mireu per internet, és un professor, bueno, perdó, és una persona, ara no sé quin tipus d'estudis tenia, però va crear jocs i entreteniments i coses d'aquestes, i bueno, es va guanyar la vida pues, fent coses d'aquestes, dissecció dels puzzles matemàtics, i llavors, fixeu-vos, va fer aquesta cosa, és a dir, vosaltres aquí agafeu, mireu quina cosa més original, doncs agafe un triangle rectangle, el poso aquí, no? Doncs ara, la idea és, què he de demostrar? Que l'àrea d'aquest gran quadrat és aquesta més aquesta, perfecte. Amb el que he fet abans, havia de fer coses aquí. Aquí faig el següent. Agafo punt mig i traço, això és paral·lela. Per tant, és igual que això. Traço això paral·lela. Vale. Aquest és el punt mig, traço. Aquest és el punt mig, traço. Punt mig, traço i traço. Doncs resulta que aquest costat és igual que aquest. Perdó, aquesta figura rara, que inclús potser no sabem ni calcular l'àrea, perquè és una figura rarota, aquest angle és molt raro, no? Doncs aquesta figura és igual que aquesta, aquesta figura és igual que aquesta, aquesta figura és igual que aquesta, i aquesta figura és igual que aquesta. I per tant, tot això es col·loca aquí i el quadrat aquest també és igual que aquest. Això es pot fer, és una cosa, un puzzle, fer-ho, que si alguna vegada visiteu el Museu de les Matemàtiques, si no heu anat, val la pena anar-hi,
Llavors hi ha moltes peces d'aquestes que es fan veure realitats, d'aquestes agafant peces i muntant-les d'una altra manera. Aquesta és una bona. Dip, sí. Torno enrere. La recta HJ i la KL... Espera, recta... La HJ és paral·lela a CS, no? A CS... A CS espera. És la del quadre de baix. CS. C... Seria paral·lela. Espera, CS no va... CS. A CS. Sí, claro, perquè aquesta és paral·lela a aquesta, és perpendicular. Aquest angle són 90 graus i aquest angle són 90 graus, correcte. Sí, són perpendiculars. Tu agafes el punt mig, aquí fas. Des del punt mig traces la paral·lela. Aquí traces la paral·lela. Aquí traces aquesta, com també és paral·lela, traces paral·leles. És a dir, aquesta és paral·lela en aquesta. Aquesta és paral·lela en aquesta. És a dir, això es veu en peces si ho fas, agafes fusta i ho talles amb una serra de calar, des de ja veus què estàs fent i t'encaixa tot perfectament. Però és que a més això, o sigui, és una construcció que encaixa perfectament. Si no encaixa a pràctica és que quan talles una moladora d'aquestes te fa un gruix i t'espatlla l'invent, no? És una de les dificultats que tenen la gent dels museus matemàtics de fer les peces precises que t'encaixin. Una cosa és la... Jo dic, les línies rectes, les paral·leles, solament existeixen en la matemàtica. És a dir, a la vida real, quan tu talles un triangle t'has menjat una vora i per tant, doncs... Però això, és a dir, això, independent de la resolució que faci, això és perfecte. Això és perfecte, d'acord? Molt bé, bueno, aquí és l'explicació. Ah, sí, al principi, bueno, ara no torno al principi, però heu vist, hi havia una figureta, la primera, que es veia un triangle, que es veia un triangle i com tres bolets a sobre, no? Doncs, què era allò? Doncs, això és un terme de Pitàgores molt curiós, perquè, mireu, el terme de Pitàgores que hem dit abans és... espereu, aquí, però que no és... O sigui, agafo un gran quadrat aquí, i ja no funciona, a veure aquest, potser no l'he tancat bé. Aquí agafeu un gran quadrat, perdoneu, aquí és un gran quadrat, però ho dibuixo així, i doncs l'àrea d'aquest gran quadrat és igual a la suma d'aquest quadrat més aquest quadrat. Bueno, doncs a algú se li va ocórrer, mireu, doncs, que, i per què en compte un quadrat no faig una altra figura? En aquest concret he fet aquesta figureta, aquesta mena de bolet aquí. I llavors això representa que tu fas aquest bolet aquí i llavors agafes, com si agafes a l'ordenador, fas una resolució en escala i ho fas en petitet el mateix aquí, és a dir, que aquest és com... reduït en escala, el mateix, i aquest és el mateix reduït en escala. Doncs què diu el teorema? Doncs diu el teorema que l'àrea d'aquest figureta construïda en escala aquí és la suma d'aquestes dues àrees. És a dir, no, encara que si és un quadrat, és veritat, si és una circunferència, perdó, més disc, també és veritat i ho podeu raonar, però si és una figura rarota com aquesta, com vaig a calcular jo l'àrea d'això? Doncs és veritat, aquí està el raonament, però no. Molt bé. Aquí tenim un president dels Estats Units. Per què surt aquí? Bueno, vull dir, també m'agrada posar alguna nit d'opinió. Aquest és el president dels Estats Units, que és James Garfield, no? Que també té una demostració del terme de Pitàgores. Doncs aquesta persona, Garfield, era una persona molt culta. Va ser professor, ensenyava llatí, grec, matemàtiques, història, filosofia i ètica. I era capaç de fer una cosa, que potser algú ho sap, que ha vist, vull dir, una cosa que és sortir a la pissarra i escriure amb l'esquerra en llatí i amb la dreta en grec, simultàniament. Això hi havia un professor a medicina que ho feia, doncs quan havia de dibuixar, quan es feia la medicina, el cos humà, doncs el més fàcil, clar, si tu comences a dibuixar el cos humà, un costat, després l'altre, no, la persona feia així i te dibuixava una figura a la pissarra al cos humà. Doncs havia un professor que feia això, no? Doncs aquesta persona superculta, perdoneu, aquí superculta, doncs, com ha passat amb més d'un president, li van disparar. O sigui, li van disparar i la bala va entrar al cos. I llavors el Graham Bell, l'inventor del, ara no sé si el telègraf o el telèfon, el Graham Bell, va estar intentant dissenyar un aparell per trobar-li la bala al cos. I no ho va aconseguir. I llavors aquesta persona va morir per la infecció. No per la bala, sinó per la infecció. En aquesta època, això és de 1881, doncs va morir per la infecció de la bala. Molt bé. Era professor, va ensenyar llatí, grec, matemàtiques, es podia escriure amb dues mans simultàniament, va morir una infecció per la ferida de bala, i llavors si mireu per internet veureu que hi ha alguna documentació del Graham Bell intentant trobar una màquina per veure, que ara és molt fàcil, amb uns rayos X trobes una peça metàl·lica, però en aquella època
com si t'ha entrat per aquí, com saps que està aquí, com ho fas, no? Doncs, bueno, la seva demostració, per dir, no la vaig a comentar, però la idea és, la seva demostració és agafar la de Bhaskara i en compte diu, mira, agafeu, se li va ocórrer, diu, agafeu el triangle aquí i agafo la meitat. Llavors va dir, mira, imagina que tu saps calcular l'àrea d'aquesta figureta, que això és un trapeci. Bueno, doncs calcula, si saps aquesta fórmula, l'àrea del trapeci, la calcules aquí i li surt, i ja està. És a dir, és una demostració que no és una gran tal, però bueno, és anecdòtic, no? És anecdòtic i, bueno, és curiós. Llavors, hem dit abans una altra pregunta que he dit, hi ha demostracions, o sigui, hi ha teoremes que tenen moltes demostracions? Doncs sí, n'hi ha uns quants. Per exemple, aquest matemàtic, Elisa, però és Elisa, no? Scott Dumis, va viure aquest any, va publicar un llibre, i aquest llibre està a les facultats, per exemple, a la facultat de l'autònoma el tenim, en el que surten 370 demostracions del teorema Pitàgores. Claro, aquí quan vaig fer aquesta conferència, doncs, en un altre àmbit, doncs vaig comentar que, claro, algunes són com molt similars, és a dir, classificar una demostració que és diferent no està tan clar. Allà vaig posar una pregunta que aquí no he posat, és a dir, com saber si dues demostracions són essencialment diferents? Però bueno, el cas és que hi ha, i és aquest llibre, no? Doncs aquest llibre, aquí hi ha una edició que val, és antiga, tot això, i tal. S'han fet diverses edicions, per exemple, aquesta, que encara es pot aconseguir. Vull dir, bueno, és, hi ha demostracions. Ai, bueno, ai, no sé, a veure. Aquí, almenys plantejo la situació, perquè veu, ja s'està acabant això. Doncs, què és el punt de Fermat? El Fermat surt. Doncs a vosaltres feu un triangle. Molt bé. I ara us faria il·lusió trobar un punt dintre de forma que la suma de les distàncies d'aquest punt als vèrtexs fos el més petita possible. Això imagineu que teniu tres comerços i llavors una persona des d'allà ha de fer un trajecte, és a dir, on anem a posar un centre de distribució? Un centre de distribució de productes, per tant interessa que la suma que aquesta persona, i cada dia ha d'anar a aquests tres pobles, no? Vull dir, a un poses tres pobles i a un poses el centre de distribució, de forma que el centre de distribució, de forma que la suma de les distàncies que hagi de fer cada dia, perquè cada dia porta productes, sigui el més petita possible. Molt bé. Això qualsevol persona que hagi fet una mica de matemàtica s'ho planteja i veurà que és dificilíssim, i a aquest punt com el trobaré? I si alguna persona aquí ha fet càlcul diferencial o intenta per càlcul diferencial, no surt. Doncs, quin és el resultat? Doncs, donat un triangle a la qüestió anterior, existeix un únic punt, és únic, que fa mínima la suma de les distàncies dels vèrtexs. I aquest punt, quina és la teva propietat? Doncs aquest punt és un punt que des d'aquell punt mires els vèrtexs i l'angle que fa són 120. Des de cada punt, és l'únic punt que hi ha que fent un aquí, miro aquí i miro allà, fa 120. I dius, ostres, això serà difícil de demostrar. Doncs no. Doncs a algú se li va ocórrer. Ara no sé, bueno, jo crec que sí, estic bé, vull dir, sí, ara ja s'acaba això, ja veureu, 3, 4 anys més ja està. Aquesta és l'última demostració que comentaré. Mireu, agafo aquest triangle, i aquí tinc. Llavors, el punt de Fermat, jo deixaria aquest, però encara no sé que això són 120. Bueno, doncs abans mireu, què faig? Se m'ocorreix? Ah, no, perdoneu, agafo un punt, un qualsevol, no sigui Fermat. Llavors, aquest triangle, veu aquest d'aquí, B, F, A, tinc la gran idea de girar los 60 graus. Pum, pum, ja l'he girat. Llavors és aquest. Va? I per què? Bueno, perquè l'he girat. D'acord? Llavors fixeu-vos, obtenim aquest triangle que és B, F' i C'. Veieu aquí? B'. Llavors es verifica, fixeu-vos, que jo quines distàncies vull saber? Vull saber aquesta distància més aquesta, més aquesta. Aquestes tres distàncies, perfecte. Però fixeu-vos que aquestes distàncies són aquesta, és ella mateixa. Aquesta d'aquí és igual que aquesta, perquè perdoneu, això com ha girat 60 graus, això també ha girat 60 graus, aquest és un triangle equilàter. Per tant, aquesta distància és igual que aquesta. I aquest trosset d'aquí, com l'he girat, és aquest d'aquí. Per tant, fixeu-vos que tota aquesta línia és la suma de les tres distàncies. Però llavors què volem? Que aquesta distància sigui mínima, i vosaltres sabeu que per anar d'un punt a un altre, la distància més curta és línia recta. Doncs com d'aquí a aquí, això ha de ser línia recta. I com això és un triangle equilàter, això són 60 graus, doncs el que li falta són 120. I per tant, fa la fotografia, això són 120 i 120, és aquest punt. I ara em pot preguntar, i això es pot fer geomètricament? Sí, és a dir, hi ha una manera de fer aquest dibuix i trobes el punt. I en canvi, si algú em sembla que potser aquí hi haurà alguna persona que has vist càlcul diferencial i tal, intenteu fer per càlcul diferencial i és un caos total. Digues. Dices, por càlcul diferencial, no.
Pero yo pienso que por cálculo diferencial se podría hacer un problema que quizás sería equivalente, que consistiera en medir no la suma de las distancias que fuera mínima, sino las distancias mínimas, estrictamente las distancias, o los cuadrados de las distancias. Es que los cuadrados de distancias es diferente, es otro problema. Sí. Es que con cuadrados de distancias ya es otro problema y no tiene. Ese sí que se puede resolver. Diga, sí, es que, bueno, no, ahora. ¿No podría ser equivalente? No. A la suma. No. La distancia es un concepto, la distancia, con, fijaos, la distancia, siempre en la distancia aparece una raíz cuadrada. ¿Por qué? Por el teorema de Pitágoras. La raíz cuadrada lleva, como es a cuadrado, igual a b cuadrado más c cuadrado, a cuadrado, a es la raíz cuadrada. Entonces, siempre la distancia lleva una raíz cuadrada. Si haces el cuadrado, cambia radicalmente. Y aquí, si algunas personas han asistido a alguna conferencia de física, han visto que muchas veces en física se utilizan los cuadrados. El cuadrado. Y cambia radicalmente. Es otro tema. Es otro tema. El cuadrado, la distancia, es otro tema. Pero claro, yo veo que si la distancia demostramos que es mínima. La suma de distancias, no, pero la distancia mínima. Es bastante razonable que la suma de las distancias no, también va no, a ser no, no, no. Porque aquí es, te mueves tú, el punto te muevo. Yo voy mirando, es decir, aquí esta esquina, este aparato, esto es una impresora 3D. Me dijeron esta persona, este ordenador y tal, yo me pongo aquí y donde está el David. Entonces yo miro esta distancia, esto me sale a la raíz cuadrada, miro esta distancia y miro esta distancia y me voy moviendo. ¿Cuándo encontraré la mínima? Claro, si hago el cuadrado es otra cosa y no, otra cosa. Entonces uno puede preguntar, bueno, abans el teorema de Pitágoras, digo, bueno, el teorema de Pitágoras es una cosa molt antiga, molt tal, i doncs ara, pues, evidentment, tota la geometria mètrica la va ser amb el teorema de Pitágoras, però hi ha aplicacions curioses recents, i per exemple aquesta, diu, fixeu-vos, teniu, ara no, no, solament llegir això, després ja farà el dibuix, es considera una circunferència gran, i agafeu un punt arbitrari dintre de la circunferència, pum, el poseu, i llavors dintre del cercle, traceu dues perpendiculars i considereu, ara diria que, els quatre quadrats que tenen per costats els segments de P fins a la circunferència, i llavors, misteriosament, l'àrea d'un més l'àrea d'altre més l'àrea d'altre més l'àrea d'altre dona la distància al quadrat. És a dir, això què és? És aquesta figura. És, agafo aquest punt, molt bé, doncs ara tiro d'aquí fins que trobo aquí i agafo aquest quadrat. D'aquí tiro fins que trobo aquí, quadrat. D'aquí tiro fins que trobo aquí, quadrat. Doncs, bueno, doncs fixeu-vos això, aquesta suma d'aquests quatre quadrats, doncs qui és? Doncs és el diàmetre al quadrat. I això és el 2004. És a dir, una persona del 2004 ho va descobrir, és a dir, ningú. Per tant, és això, és a dir, el que deia les obres d'art, no? És a dir, una persona fa una escultura, doncs la fa una setmana abans, no hi era, ara ja l'ha fet, és bona. Doncs el 2004 aquesta persona va fer això, i això és, doncs, bueno, que, això existia abans que aquesta persona ho descobria. L'escultura no existia abans de fer-la, però això existia, és a dir, Déu sabia que això era veritat, però no ho havia descobert. Però una vegada l'has descobert, això ja és etern. Vale? I és curiós, bueno, és de cosa a cosa. Bueno, comparació de presidents. Crec que sobren comentaris, no? Doncs això jo ho vaig posar aquí perquè, doncs fixeu-vos, la gent que sap números imaginaris, això és, ho vam dir, els fets alternatius són l'arrel quadrada de menys 1, per la gent és un número que es diu un número imaginari, perquè què és l'arrel quadrada de menys 1? Doncs els matemàtics van inventar que l'arrel quadrada de menys 1 era, i li van posar el número i, la lletra i, li van dir imaginari. Els físics no, els físics posen una jota. Doncs la i, i van dir, és un imaginari. Llavors aquí van posar aquesta persona alternativa fals als imaginaris, no? Doncs què és aquesta gent? Doncs aquesta gent és, doncs, gent que es queixava contra Trump per la retallada de la ciència. La ciència és bàsica i tal. Clar, Trump no solament ha destacat per fer aquesta retallada, sinó per bogeries, és a dir, pensa que es pot fer una base a la Lluna per arribar a Mar sense ciència. I a més la importància que pot tenir una base a la Lluna, però bueno, hi ha alguns de... El Trump no ens deixarà de sorprendre o ja no ens tal, no? Doncs, bueno, i per què he posat això? Doncs, bueno, doncs fixeu-vos que altres, vull dir, un altre president, doncs, bueno, eren dos persones cultes, sabent grec, llatí, en la seva època, ara, si aquella persona visqués ara, doncs saldria molt, una persona culta, ensenyada, i no és que insinuï que el Trump no ho és, però, bueno, ho deixo a l'aire. No cal anar tan lluny. No, vas al país del costat i també passen coses igual. Doncs ja s'ha acabat, això és.
Ara, perdona, m'has fet una pregunta i m'he despistat. Tu volies preguntar una pregunta? Sí, obrim un torn de preguntes, no? Ella tenia una pregunta pendent. Perdona, a veure. Ah, sí, vale. Vale, o sigui, hi ha amb bombolles de sabó. Vale, lo que hi ha també una ara recordo, us les comento ja que es dius això, hi ha una construcció que és molt curiosa, és el teorema de Pitàgores pot demostrar com fent física. I és el següent. S'agafa un triangle i fas com dos... A veure si ho sé dibuixar aquí, mireu. Aquí. Fas el següent, ja veureu. O sigui, feu, fas... Vale, ja s'ha gastat aquest. Doncs feu... Sí. Doncs feu així, llavors construïu una caixeta molt fina aquí, plena d'aigua. Una caixeta aquí, així a un gruix, és una caixeta. I aquí construïu una altra caixeta, i aquí construïu l'altra, una altra caixeta. I això dona voltes. Llavors què fa? Quan l'aigua pot passar d'un lloc a l'altre. Llavors, quan tu vosaltres gireu, això està ple d'aigua. A l'inici, tot això està ple d'aigua. És el sistema que puguis... Llavors gires, i què passa? L'aigua va caient, s'acaba tota, i omple aquesta. I queda una cosa plana. Això és una demostració de física. Perquè aquesta, la quantitat d'aigua que hi ha ahir, com això és un molt petitet, és l'àrea, i això. I queda clavat. El que ella diu, crec que és les bombolles, ara no sé a què et referies... Vale, és que, claro, és que, ara ja, és que precisament, claro, és dir, quan agafes, exactament, és que això, gràcies. Doncs, quan feu, ja sabeu que el Pep Bou fa, no sé si heu sentit parlar, que fa pompes de sabó i fa coses d'aquestes, doncs quan feu tres, doncs, per una cosa física, misteriosament es disposen de la seva manera. Aquest és el punt de Fermat. És dir, tres pompes de sabó contigües fan això 120, 120, 120. Exactament. 120. O sigui, agafeu, doncs, això, el Pep Bou el que fa és agafar un poll de sabó, llavors fa, inclús té una altra i s'ajunten. Llavors fa així. Que algun... ara, bueno, ara és el moment. Doncs, és 120, és el punt de Fermat. Aquest, és dir, això fa aquest angle. En canvi, quan feu més pompes de sabó mental, són figures rares. Digues. Tot això que no s'ha explicat avui, jo ho voldria llegir amb calma. Amb calma, doncs sí. On no podria pensar vostè perquè nosaltres puguem arribar a llegir-lo? Doncs jo puc, ell diu que ha filmat l'exposició, però a part d'això jo puc fer aquesta presentació, has vist que aquesta presentació va pas a pas, però jo puc fer una cosa curta i la puc posar. Jo crec que sí que pot estar, sense cap mena de problema, sí, sí. Llavors, podeu. I ara tenia una anècdota, vale, digues, sí. Sí, sí. No, abans has comentat, responent amb ell, que el que es complia amb rectes no es complia amb quadrats. Llavors, el que es compleix amb quadrats tampoc es deu complir amb cubs, no? És a dir, el teorema de Pitàgores es compleix que el quadrat de la hipotenusa és igual a la suma dels quadrats dels altres costats. Si féssim el cub de la hipotenusa no seria les... Bueno, és que, més fort, molt bé, bona pregunta. Mireu, m'està preguntant... És que ho dic perquè com que dius això de l'aigua, és una capa molt fina d'aigua, perquè hi ha un volum d'aigua que es fes al cub. Sí, però com el costat és un costat, és una línia, és una línia. Però se m'acudeix el que passa amb el costat. Bona pregunta, aprofitant la pregunta que m'ha fet, ell m'està preguntant, bueno, el teorema de Pitàgores queda A quadrat igual a B quadrat més T quadrat. I, per exemple, podeu agafar números, allò que hem dit, ara no sé si ho he comentat, però ha sortit, ternes pitagòriques. Són números naturals que verifiquen això. No és Fermat, també se'l veu córrer, i hi ha amb el cub. Doncs no hi ha cap número que verifiqui això. Cap número natural que verifiqui això. No n'hi ha. I llavors una de les coses, després per 3 hi ha una demostració que ja va fer Euler, etcètera, i va pujant, i fins a fa uns 8 anys o 9 anys, es va demostrar el gran teorema Fermat, que és que aquesta equació amb n més gran que 2 no té cap solució, no hi ha cap número, per gran que sigui ni petit, que això verifiqui A elevat a n més B elevat a n. Per tant, el teorema Pitàgores, podríem dir la versió amb cubs, no té sentit.
Digue. Consulta que sí. No té molt a veure amb això, però sí. Però bueno, no. Sí. Si agafem la ciència, tenim les formals, les empíriques i tal. Dintre les formals, la lògica, la matemàtica. Sí. Aleshores, la meva pregunta és, si, com va dir Russell, la lògica demostra tota la matemàtica, és cert? O què consideres tu? O sigui, podem amb la lògica demostrar tota la matemàtica? De fet, penso en els ordinadors, val? Són de propòsit general, estan basats en lògica. Són circuits paral·lels, són circuits sencers i tal, però amb això, aquestes màquines de propòsit general aconseguim fer demostracions matemàtiques. És que la lògica, bueno, la lògica podem dir hi ha una part, la matemàtica fa servir la lògica, però la lògica també és una ciència que té s'ha creat una ciència pròpia, que podem dir va per la línia, i llavors, és a dir, els teoremes se poden demostrar fent regles lògiques, però la lògica potser va a una altra línia. Llavors, per exemple, hi ha teoremes de lògica, es demostra teoremes de Gödel, que diu que sempre que facis un sistema d'axiomes, hi haurà una cosa, un resultat, que no podràs demostrar en tots aquests axiomes ni ell ni la seva afirmació. Clar, és demostrar. I pues, les teories són contradictòries, per exemple, la geometria que hem comentat, doncs es creu que no és contradictòria, és dir, que no hi ha ningú que dintre de 200 anys trobi una cosa tal, tal i sigui contradictòria, no. Doncs això, en certa manera, no podem demostrar-ho que no sigui contradictori, però creiem que no és. I quan volem demostrar que un sistema és consistent, l'apliquem, diu, això seria com els números. Però si té interrelació, però sabent, podem dir, si saps tot el que saps de lògica, no t'ajuda, podem dir, no et permet demostrar tot l'anteorema. La lògica no seria la base de matemàtica. No, ajuda, és una de les tècniques que utilitza, però no, jo crec que no. Bueno, potser hi ha algun matemàtic que pot completar això, però jo crec que no. Digues. En aquest sentit, m'has parlat de la bellesa, de la conjectura de Riemann, que té una grandíssima bellesa. La conjectura de Riemann? Però quina... Bueno, però claro, què vols que parli de les funcions de zeta? Ja. De la Z de Riemann? Sí. No t'equivocaràs amb el... Amb el, amb el... Sí, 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 jo de la conjectura de Riemann la conec perfectament, però claro, sí, hi ha una... Però claro, intentar fer entendre la conjectura de Riemann és complicat. Si és, diu una funció i la conjectura diu que tots els zeros estan sobre una línia recta. Tots els seus zeros vol dir punts que la funció va al zero. I això ningú ho sap, no se sap. Hi ha molta gent treballant, però no se sap. És un problema important, és un problema mil·lenni, està, si algú ho resol, doncs està per l'Institut Clay, donen no sé quants, un milió de dòlars, no? Sí. Ja. Ja, també, per exemple, el número auri. El número auri també és diferent, però per exemple el Partenon, si vosaltres feu un model del Partenon, per què es fa? Per què les targetes? És la bellesa d'ara és conceptual. Ja. Que per exemple, si vosaltres feu aquesta targeta, quines mesures té? Doncs té unes mesures que siguin harmòniques, llavors això té un número... Però clar, el que passa que amb aquesta conferència jo he pogut fer una pinzellada, que tu ja si ets especialista en art, potser podries, doncs, jo clar, jo l'art he sentit el que he volgut, per exemple, aquella circunferència, clar, jo de quatre circunferències, que l'àrea sigui la mateixa, en certa manera és com, no una escultura, però una cosa, diu, quina, és dir, com pot ser que movent d'aquest punt, doncs vosaltres ho comenceu a moure i ho intenteu calcular, fer una circunferència que intenteu calcular amb un regle, no sortirà perquè s'ha aproximat i veureu que no surt, però en canvi és veritat, no? I abans jo volia dir en aquest sentit la llesa, clar, en matemàtica, per exemple, jo metria moltes coses que tenen una... Jo aquí he volgut la bellesa, per exemple, de la demostració que he fet del punt de Fermat, clar, té un ingeni i una... Sí, sí, però clar. Sí. En l'art contemporani, que és conceptual, que és la idea, i que hauria una bellesa d'aquest tipus, no? Que és la gràfica de Feigenbaum, de les relacions del caos, també, no? I a veure que una constant... Bueno, claro. Sí, claro. Tota la part de fractals, suposo que heu vist aquesta, el que diuen aquesta col, no sé si diu, jo algun diu col xina, que és així, no? Doncs, clar, això té... Vale.
Sí. I pel paisatge. Sí, però, per exemple, si tu agafes un girassol, la girassola té una distribució, igual perquè... És fàcil perquè els fraccionaris són més fàcils que els irracionals, però si els humans no es donen de valor, sí, sí. Clar, és que hi ha figures d'aquestes que t'ajudes d'una teoria que és els números complexos que ha sortit en aquella, el del tram, el qual ha dit els números complexos, se serveixen per construir models d'aquestos, conjunts que es diu, o que s'heu sentit conjunt de Mandelbrot, conjunts fractals i coses d'aquestes, a vegades la costa irlandesa té com si fos un fractal, doncs això, clar, per treballar aquestes coses necessites tècnica matemàtica i, bueno, doncs sí. Jo, bueno. Ja. Però avui he contat als alumnes la cosa següent, no? És dir, que moltes tertúlies, doncs alguna persona diu, surt alguna cosa de números? Ah, jo no sé, jo sóc de lletres. I ja està, i això és com un passaport, ja no és de tal, és un eximent, i això és un erroni, és dir, la gent tant ha de saber com història o que sigui, doncs també números. Bueno, aquest tipus de conferències doncs almenys ajuden una mica a que la matemàtica tot això és útil, és vigent i te fa més cul i no dius, mira, jo, és que jo sóc de lletres. Llavors ja, això sempre escoltareu moltes vegades, jo sóc de lletres, ja s'acaba la discussió, ja no, ja està, ja, i queda content l'home o la dona. Però per ensenyar la bellesa dels números, és el que diu ella, exactament. Ja, sí, però ja s'eximeix, ja diu, no, jo ja, el passaport, diu, mira, jo jo sóc de lletres, per tant a mi no em facis calcular aquí la meitat de 10. Entens? I la ciència diu el mateix amb les lletres, això és de lletres. No ho sé, perquè hi ha molta gent científica, també n'hi ha. Però hi ha molta gent de ciències que a vegades s'interessa per coses d'història, de l'art, i s'interessa d'una manera com més profunda i se qüestiona. Moltes vegades les matemàtiques veu aquí, si a mi em dius això, i això és perquè és veritat. Jo l'explico amb ella, que és matemàtica, i dirà, bueno, pues si aquí no em fas la demostració, jo no m'he de creure, no? En canvi, en altres àmbits, diu, mira, ha passat això. Ai, per què? Ah, en un llibre ho diu, i ja està. I per tant, quan la ciència es posa a estudiar la història, moltes vegades qüestiona, diu, bueno, això que diu aquí, bueno, anem a buscar la font original. Vas a buscar la font original i diu una altra cosa. Bueno, moltes vegades. El perquè de les coses. Sí. No sé del perquè. Per cansar el cos, si tu tens el perquè, vas trobant aquestes coses. Trobes un problema matemàtic i dius, noi, tinc de dir al meu cosí que és matemàtic que m'ho expliqui, perquè jo no hi he arribat fins aquí. O els integrals d'aquestes coses, quan passa el temps, no sé si els joves el tenen al dia, però els altres ja... Ja. No, però per tenir una cultura matemàtica, jo recomano aquest llibre de l'Alan Paulos, de l'Hombre Anumèric. Mm. Moltes vegades hi ha gent que diu, ah, mira quina sorpresa, m'he trobat tal cosa i tal, i calcules, i fet a la sarta haguessis trobat el mateix, és dir, que a vegades coses sorpreses, allò, hi ha gent que pensa que, per exemple, diu, bueno, com el número aquest no ha sortit mai a la grossa, doncs vaig a jugar en aquest número, perquè com no ha sortit mai ja li toca sortir. Sí. doncs no. No surt. Dius, no surt aquell número que havies pensat que hauria sortit perquè ja li toca. Doncs no. Llavors, doncs, a vegades, bueno, ja... Molt bé. Sí. Sí, clar, o sigui que van, per exemple, ara comentes, doncs per exemple, si tu agafes una línia i agafes una agulla, la tires a l'aire, doncs, i calcules la probabilitat de que talli, doncs això té un número pi. Les probabilitats tenen molta relació, el que passa tu m'estàs dient, i llavors també una cosa és, jo vull un hectàmetre exacte,
I una altra cosa és que vull un hectàgon, és dir, podem dir, si dibuixo a l'assar un polígono de 7 costats, me sortirà regular, o el que sigui, alguna que entri una mica probable. Sí, també això s'estudia. Hi ha coses d'aquestes, hi ha moltes coses d'aquestes curioses de probabilitat tot arreu, perquè tot l'univers, doncs, vull dir, la probabilitat, no saps que una partícula està aquí, sinó és la probabilitat de que estigui en aquesta zona, no que estigui a aquest punt, perquè això, quan ho vas a mesurar, ja s'ha mogut. Ja s'ha mogut, i vaig a mesurar, ja no hi és. Doncs el que saps és la probabilitat de que no se estigui, per tant la probabilitat, clar, és evident. El que passa, jo que en aquesta conferència no he fet res de probabilitat, i és un altre tipus, bueno, vull dir, hauria pogut fer alguna cosa, però probabilitat no he fet. Molt bé. Molt bé. Pues, estic molt...